Bon dia, cuiners literaris! Avui porto un vídeo especial perquè entrevistarem a l'Aleix Bonet Ragel, la persona que mou els fils de l'Instagram Teatrític 2.0, un crític del teatre. Comencem! L'Aleix Bonet Ragel ha estudiat Comunicació i Indústries Culturals, ha fet el màster de Teatro i Artes Escèniques a Madrid, també fa uns quants anys que col·labora a Teatre Barcelona i a finals d'agost va engegar el seu nou projecte teatrític a Instagram i el descriu així. Coneix el teatre d'una altra manera, descobreix companyies i apassiona't amb les anècdotes de cada funció. Explica'ns, de què va el projecte teatrític, quin objectiu té? Bé, Teatrític és un projecte que va començar com a treball final de màster, del màster que molt bé has comentat de Teatro i Artes Escèniques a la Universitat Complutense de Madrid, i tot neix allà, al meu TFM, que la idea era fer arribar el teatre a més públic del que ja n'hi ha, perquè el sector cultural i el teatral està en moments difícils i com més públic s'aporti, doncs millor. Llavors la idea era això, apropar el teatre a aquest públic jove, sobretot, a través d'Instagram, fer-ho a través de la xarxa social Instagram, perquè és la xarxa que el públic jove consumeix més, deixant de banda Facebook, Snapchat, TikTok, i la idea és fer com vídeos curts d'uns 40-45 segons, fer com una crítica, que més que crítica és com una recomanació, per dir-ho d'alguna manera, per sentir el que s'ha comentat, i llavors enllaçar-ho amb la meva crítica / recomanació de Teatre Barcelona, on és més extesa i és de lectura en lloc de vídeo, i res, llavors vincular-ho després amb altres entrevistes a la companyia i parlar una mica sobretot del context de l'obra, perquè el públic que vagi a veure-la sàpiga què va veure, què pot trobar, alguna curiositat, sobretot depèn del que m'hagin dit a l'entrevista amb el director o amb algun actor o actriu, doncs afegir-ho allà com a anècdota. I més o menys aquest vindria a ser l'objectiu, que repeteixo, neix del meu TFM, el treball final de màster, i que, bé, això estem just començant. Doncs molta sort al teu projecte. Explica'ns, com vas pensar el nom? Jo crec que el nom és la part més difícil d'un projecte, perquè al cap i a la fi és la imatge que es queda de tu, no? El públic que et consumeix, a qui vols arribar, és, ostres, com el teu canal, per exemple, Cuinant Literatura. Clar, aquí barreges molts conceptes i jo crec que el nom precisament és la part més difícil, a part de l'estudi que has de fer previ, de dir què he de fer per diferenciar-me i tot això, però crec que el nom és el més complicat i aquí em va costar bastant perquè tenia moltes opcions. Vam fer allò un brainstorming, que se li diu, i clar, no pots rebutjar res. I volíem un nom curt, no? Que fos pam, que no fos ni compost de 2 paraules, que tampoc fos molt difícil, tot i que teatrític, no? També té aquell, per dir-ho, depèn de com, la R, la T és com triqui-triqui, triqui-tric, no? És com truco-truco-truc. Doncs teatrític. I teatrític ve, com el nom es nota, la barreja de teatre i crític, no? És una barreja. Si barreges teatre i crític, doncs teatrític. I el 2.0 és com per diferenciar-me de dir, només serà a través de les xarxes socials, a través d'internet, de les noves tecnologies, aprofitar el poder que tenen per fer-ho així. I es podia dir teatrític, però li he afegit el 2.0 perquè tingui aquesta connotació més tecnològica. I he de dir, sobretot comentar, aquest magnífic logo que tinc l'ha fet la Sílvia Quintana, que és dissenyadora gràfica, i que, una màquina que m'encanta, em va posar també moltes opcions, m'ho va fer molt difícil perquè n'hi havia 3 o 4 que m'encantaven, que era com, també és important la imatge que poses perquè és amb el que es queden, de fet, el públic, no? I va ser molt difícil, però crec que aquest defineix prou bé perquè és així com gradual, també sembla com mig amfiteatre. Un logo molt encertat. Sí. Per què creus que hem de seguir el teu compte d'Instagram? És una pregunta com molt egocèntrica també, no? De dir, per què el meu? Perquè és un projecte que hi ha molta il·lusió darrere, molts ànims també, i en una situació difícil com la que estem vivint. És molt més que necessari. Això va néixer abans de la pandèmia, inclús, o sigui que ja era necessari, doncs ara imagineu-vos quant de necessari és que la gent vagi al teatre.
I bé, és un altre canal de consumir i de saber què hi ha a la cartellera teatral. I per què el meu? Doncs, bueno, perquè trobo que és dinàmic, no? És com exclusiu, no he trobat cap altre perfil que faci el que faig jo i trobo que és com una manera més dinàmica, més divertida, més de tu a tu, no? Com trencar aquesta barrera de crític que és de l'auto-standing, que és la premsa, amb el públic que al cap i a la fi s'han d'unir per donar suport al teatre. I el meu, és una altra forma de saber, de conèixer la cartellera, una altra forma més divertida. També m'agrada el disseny espacial. Crec que ha de ser interessant seguir-me. Doncs deixarem el teu Instagram també per aquí. Exacte, aquí baix. En el teu compte hem vist que has entrevistat a Guillem Clua, sí, a Laura Giberta, Toni Sevilla i molts més. Has passat nervis en alguna d'aquestes entrevistes? Bé, una entrevista sempre hi ha nervis, per molt que coneguis a l'altra persona o que sigui com més off the record, no? Que se li diu més poc formal, de dir, vinga, acaba l'obra de teatre i ens reunim aquí a les butaques de l'escenari i parlem, 5 minuts, però és això, una entrevista és això, no és una conversa, no ha de ser allò superben preparat, amb tal, no. O sigui, t'has de preparar l'entrevista, però el setup, el muntatge, no fa falta que sigui tan gran. És a dir, és una conversa de dues persones que tenen dos interessos. Un, explicar el que pensa, i l'altre, saber el que pensa. I sí que hi ha nervis. Sempre en una entrevista hi ha nervis, per molt preparada que vagis i per molt que sàpigues que l'altra persona t'atendrà perfectament. Però sempre hi ha els nervis principals i després, a mesura que vas entrant a la conversa i vas preguntant i tal, doncs els nervis van desapareixent. Les companyies et conviden a veure les seves obres de teatre. Això influeix a la teva crítica? Mira, sincerament és una bona pregunta, perquè és molt entre l'espasa i la paret. Sí. Però és que és difícil, perquè, clar, el sector ha canviat molt. És a dir, el sector de la premsa i el sector teatral han canviat molt i és com... Hi ha un interès mutu, de dir, vale, jo vaig a veure aquesta obra, però m'has de parlar sobre aquesta obra, perquè és el que interessa. I com a col·laborador o com a crític, també tens la pressió a sobre de dir, hòstia, doncs potser el que he dit jo, la gent realment ho té en compte. I clar, has de dir, ostres, si hi ha un esforç darrere, jo soc partidari de que si en una companyia hi ha un treball darrere, un esforç que està presentat, que s'ha fet, que s'ha tirat endavant, ja es mereix anar a veure. És a dir, ja és una obra que val la pena. A partir d'aquí, per a gustos colores, i et pot agradar més o menys, a mi em pot encantar una cosa i jo vull que tu, si vas a veure-la, em diguis què t'ha semblat. Per així contrastar, no influeix al 100% que em convidin, perquè no és lleig, no?, que et convidin una cosa i que després la critiquis, però sempre es pot arribar a un acord de dir, mira, doncs jo què sé, sempre pots trobar la part positiva de les coses. És un quedar bé, però és funcional i no sé, trobo que està bé aquest acord. Ara que no es pot anar al teatre, el llegeixes o com t'ho fas per suportar aquest tancament? Bé, jo soc partidari de quan vaig a veure una obra, si es pot comprar el text, el compro. Encara que molts cops me'n penedeixo, perquè el puc comprar abans de veure la funció i sempre el compro abans. Hi ha hagut algun cop que l'he comprat abans i realment el text no m'ha agradat, però me'l tinc a la col·lecció i en aquest temps de confinament i de tancament dels teatres, malauradament, tenim dues opcions, de fet tres, o consumir-lo a través de les plataformes digitals, que molts teatres s'han optat per això, per fer el teatre lliure, fa un teatre online, el TNC també fa propostes online, avui he vist que el Globe Theatre de Londres ofereix Romeo i Julieta també, és a dir que hi ha aquesta opció, després hi ha l'opció de llegir-lo i després hi ha l'opció de mirar les entrades que has anat a veure i rememorar aquells moments, de dir, mira, vaig anar tal dia, estava al Poliorama veient això, ai, que maco, te'n recordes com és nostàlgic. Però m'encanta llegir el teatre també i ja et dic, comprar-me el text sempre que es pugui, ja està, el compro, el tinc allà a la biblioteca i sempre que el vulgui recordar, només he d'agafar. Hem vist que el teu disseny està molt treballat, és molt dinàmic, que tots els vídeos que penges a Instagram, que fas la crítica o la ressenya de l'obra, els fas a l'exterior i això li dona un toc molt fresc. Ho fas expressament? Sí, bé, de fet,
jo crec que el punt diferencial de Teatrític 2.0 és aquest fit, aquest perfil que està com cuidat, que està ben integrat, no? De dir que totes les obres, perquè al cap i a la fi és com si fos un plafó enorme i veiessis totes les obres que s'han fet, no? I vincular-les entre si, perquè al cap i a la fi formen part de la cartellera de Barcelona, o sigui que tenen un punt en comú ja. I no sé, trobar aquest punt de trobar la pintura o trobar algun element que es pugui vincular, que hi ha una feinada darrere bastant important, que em passo hores aquí amb el meu gran amic Photoshop. No, hi ha una feinada aquí bastant intensa, però que m'encanta. O sigui, jo estic allà i és com em passen les hores volant perquè m'encanta provar coses i sí, així com que quadri tot ben xulo, i és el punt diferencial, crec jo. I sí, el que dius tu també dels vídeos a l'exterior ja és diferent, no? Quan veus algú que està a l'exterior, que està a l'aire lliure en un dia de sol, no? Ja t'ho prens diferent i és més fàcil que entri pels ulls de dir, mira, aquest està pel carrer, que de fet no estic al carrer, estic a la terrassa, però bueno, ja sembla, no?, que estiguis a l'exterior i que siguis com més obert. En canvi, si estàs en una habitació, doncs és com, mira, aquest és com que s'amaga, no? I sí, ho faig expressament, que estic... Ara, a veure, al desembre i al gener que comença a ploure, no sé jo si podré fer-ho des de la tarda. Ho farem un paraigua. Doncs és un disseny que la veritat sí que entra molt als ulls i només entrar al perfil donant les ganes ja de llegir-ho i escoltar tots els vídeos. Gràcies. Recordes alguna obra que hagis vist que t'hagi agradat molt i que et tornaries a veure? De totes les que he vist o d'aquesta temporada? Si t'és més fàcil escollir entre aquesta temporada, però si tens alguna que hagis vist ja... Ja et dic que qualsevol que estigui ben presentada ja val la pena. Però bueno, ara aquí fent un repàs, estava mirant ara aquí el meu perfil, i d'aquesta temporada és que de fet totes m'han agradat perquè totes tenen alguna cosa així que diguis, mira, que guai que facin servir això o aquest lligam, o la dramatúrgia catalana sobretot està en auge. Si m'hagués de decantar per una, m'ho poses molt difícil, però crec que Pau, de Paisatge als ulls, que es va fer a la Sala Atrium, és una obra molt necessària perquè ens explica les vivències de 3 testimonis reals d'immigrants que creuen el mar per arribar a la península, que es juguen la vida, que deixen tot el que tenen a Àfrica i arriben aquí, i són testimonis reals i això li dona molta validesa al projecte i és molt intens de com ells potser no tenen els estudis de teatre necessaris com per fer aquí un macroprojecte ni una sèrie de TV3, però és que l'interessant és això, no? Que t'arribi, que siguin reals i que et mirin als ulls, paisatges als ulls, i que et plantin la veritat i et diguin, mira, m'està passant això, m'ha passat a mi, fa 10 anys em va passar. Hem de fer alguna cosa per canviar-ho perquè si no estan morint moltes persones al mar i no pots anar al mar i a l'arribar a terra també. I crec que en general la que més em va impactar i la que més em va arribar i més em va transmetre crec que va ser Paisatge als ulls, de la Sala Atrium. I si vols, ja acabem, si vols afegir alguna cosa més? No, res, sobretot que la consellera de Cultura permeti als teatres obrir la persiana, que no dubtem en anar cap allà de pet i seure a la butaca. A primera fila potser no cal perquè encara sense mascareta ens caurà, però segona fila, tercera i fins la 24 que tenen alguns, doncs no dubtem en anar-hi, que el sector ho necessita molt, com molts altres sectors en aquesta pandèmia, però crec que la cultura precisament és la que més ho necessita i la que al cap i a la fi ens ha fet passar un confinament diferent. És a dir, si ho pensem, hem estat tota l'estona pendent de què ens oferien els teatres, què ens oferien els cantants, què ens oferien les companyies. És a dir, ara pugem aquest, o farem un concert live al museu, visita 360 digital. Al final, quan estem en el pitjor moment, no ens n'adonem, però tenim una cultura aquí que ens dona tot el suport necessari per passar aquest confinament, però a la que ens tornem a la normalitat ja ens oblidem. Doncs no hem de donar-li
l'oportunitat i el valor que té de tornar a omplir les butaques, el pati de butaques, els escenaris i que sobretot la gent de la cultura que no abaixi els braços ni les ganes perquè ens en sortirem. I si ho fem a través de Teatrític 2.0, doncs millor que millor. Sí, doncs i ja està. Igual que llegir llibres, és super necessari també. Moltes gràcies per haver-nos atès i la veritat és que estic encantada amb Teatrític perquè realment sí que és una altra manera de veure el teatre. És la idea i per això els tutors del TFM em van avalar aquest projecte. Molt bona feina. Gràcies. S'ha posat la meva mare per darrere. No, ara de sortir sí o sí, això, Sí. Com a falsa, Sí. Ai, Déu meu.